L'orografia dels jardins de Sant Pau del Camp és un dels obstacles principals d'aquest espai verd infrautilitzat. Allisar-ho, per dir-ho d'alguna manera, i treure els dos pisos del pàrquing que caldria per poder allisar-ho, estem parlant d'una intervenció d'uns 10-12 milions d'euros dels que ara mateix no disposem. Tot i que de moment no hi ha prevista una reforma urbanística per l'elevat cost econòmic, el districte ha fet intervencions per canviar les dinàmiques del parc. Tenim una tarima fixa. Després el dinamitzador té 2 dies a la setmana que fa intervencions a l'espai, els dimecres a la tarda i els dissabtes al matí. S'ha instal·lat també un urinari provisional en campanya d'estiu, però la idea és que n'hi hagi un de fixe. Aquestes i altres intervencions s'estan treballant en una taula amb representació de veïns i entitats de la zona. L'obertura d'una porta enfront mateix del centre, perquè volem que l'espai, el jardí de Sant Pau, sigui un espai que també els nanos i les famílies puguin gaudir d'aquest espai. Tot el flux de gent que ve a la nostra entitat pugui entrar per aquests arcs d'aquí que donen a la plaça. Això el que farà és que hi hagi més moviment de persones que no estan visquent directament a la plaça, sinó que venen a fer altres activitats. El districte està estudiant ara totes les propostes amb la voluntat de començar a materialitzar-les abans de finals d'any.